les precipitacions han començat a crear problemes greus en alguns punts. A Orihuela, l'aigua i el vent han provocat l'alarma. El riu Segura ha crescut considerablement i s'ha trencat el dic que hi ha a l'altura del Pont Nou. L'aigua també ha caigut amb força a la comarca de la Ribera i ha provocat alguns desbordaments al terme municipal de Carcaixent. El vent ha bufat amb força a Orihuela i ha tombat més de 100 arbres que han destrossat 50 cotxes. El barranc de la Casella, Alzira, baixa molt ple d'aigua. Mentrestant, la neu continua caent a la comarca castellonenca dels Ports i a la muntanya, a la Cantina. Cal afegir avui la nevada registrada a l'Alcalatén, on des d'ahir neva insistentment en pobles com Xodos, Vistabella i en esta on estem, Benacigos. No pocs conductors han tingut problemes per circular avui per aquestes carreteres de la xarxa provincial. La neu també ha fet acte de presència a les muntanyes de l'Alcoià. Les serres d'Aitana, Biar, Onil i la Font Roja s'han vestit de blanc. Realment està plovent tant com sembla, segons les imatges que acabem de veure, o ha sigut més les ganes que teníem que ploguera? Bé, podríem dir que si fa no fa són les dues coses alhora. O sigui, estem tenint un clàssic temporal de llevant que ens ha portat precipitacions persistents, moderades, però en absolut fortes. La normalitat torna a la Comunitat Valenciana després del fort temporal de pluja, vent i neu que hem patit estos dos últims dies. La mar s'ha menjat part dels 100 metres d'amplària que tenia esta platja després de les obres de regeneració de l'estiu passat. Les pluges dels últims dies també han fet créixer rius i barrancs i han donat este aspecte espectacular a la coneguda cua de cavall del Salt. Després de dos dies de permanèixer aïllat per la neu, els veïns de Xodos, a la comarca de l'Alcalatén, han eixit al carrer per a rebre la pala que els ha alliberat de la incomunicació. Ara la principal ocupació dels veïns de Xodos es centra en retirar la neu i el gel dels carrers per tornar a la normalitat després de restablir la comunicació sense massa presses.